Pot un edifici convertir-se en un pulmó al centre de la ciutat? Doncs tot depèn del material en què estigui construït. Això és el que es pretén amb la rehabilitació del casal de Can Portabella, a Sant Andreu. Aquí s'ha escollit la fusta per construir l'estructura de l'edifici. No hi ha ni formigó ni acer, només un material 100% renovable i que a més genera un balanç de CO2 positiu. Tot el CO2 que ha emmagatzemat aquesta fusta que està aquí col·locada és superior a tot el CO2 que s'ha desprès durant tot el procés de l'obra, ja sigui amb la fabricació d'altres materials que no són fusta, com amb tots els desplaçaments i moviments de la fabricació. A més, també incorporarà unes plaques de captació solar fotovoltaica, de manera que al cap de l'any l'edifici haurà generat tanta energia com ha consumit. És el que es coneix com a bioarquitectura i que pretén generar el menys impacte possible, no només a l'hora de construir, sinó també crear edificis que siguin autosuficients energèticament. Amb aquests mateixos principis s'està construint al barri del Coll, a Gràcia, una casa particular de 5 plantes on l'únic material constructiu és també la fusta, un exemple d'arquitectura sostenible. Està basada en un disseny bioclimàtic, es treballa molt bé l'orientació solar de la casa per treballar les aportacions de temperatura. I després es fa servir un sistema de renovació d'aire amb recuperador d'energia i això ens permet tindre una temperatura estable durant tot l'any amb un consum aproximat de 15-20 euros al mes. Un sistema que permet ventilar l'habitatge sense necessitat d'obrir les finestres. A més de sostenible, la fusta té un altre avantatge i és que l'estructura s'alça en un temps rècord i amb un impacte acústic mínim. En 4 mesos nosaltres pretenem acabar aquest edifici. Clar, ja no estem parlant d'una despesa energètica, estem parlant també de com conviure amb els veïns de forma que en un temps rècord es pugui materialitzar una obra sense molestar. La fusta prové de boscos on es realitza una gestió sostenible. Les pintures i els pigments seran minerals i naturals i la instal·lació elèctrica biocompatible.